Pendents de la banqueta i també del partit que esta vesprada juguen contra el Girona, a l'Elx i li amuntona la feina. Buscaran la primera victòria de la temporada amb Sergio Mantecón com a entrenador interí. Al Martínez Valero avui totes les mirades estaran centrades en ell, tot i la jornada que l'espera. Ha tingut temps per a fer-se una foto amb un seguidor. Després del partit haurà de treballar ràpid per a buscar un nou tècnic que puga corregir la desastrosa temporada. L'absència més destacada esta vesprada és la de Bragarnik, que veurà l'Elx Girona des de l'Argentina. L'Elx s'ha concentrat al migdia a l'hotel habitual amb el quart entrenador de la temporada. Des que va començar la Lliga encara no han guanyat. Els jugadors els afecta la pressió i l'ansietat. A nivel de puntaje es clave que empecemos a sumar, es clave, pero a nivel, yo casi doy más prioridad al nivel anímico de que se liberen un poco, de ver que hay recompensa después del trabajo. Mantecón, l'apagafocs, només dirigirà este partit de Lliga a l'espera d'un nou tècnic. Ha transmès un missatge als jugadors. Que mañana es una oportunidad. Y que lógicamente no llega, pero que mañana tenemos una oportunidad y bueno, la tenemos ahí al alcance de la mano y con nuestra gente. Tot i la mala imatge de l'equip, Badia demana a les xarxes el suport de l'afició. El Girona, al contrari que l'Elx, està en el millor moment, ve d'empatar al Bernabéu i guanyar l'Atlètic. Mantecón veu un rival en la fletxa cap amunt, un rival complicat, però manté que l'equip competirà. Al Girona, l'absència d'Almirón li ha originat moltes incògnites. Hem analitzat el joc de l'Elche en Almirón. Ara mateix no sabem com jugaran. L'Elx intentarà aconseguir el primer triomf de la temporada per a mantindre l'esperança en la salvació.